tu clar. Maria, endavant, el teu pet. Hola, Maria. Hola, Mariona. Com estàs? Bé, i tu? Molt bé. M'alegro. I què tal l'Antonieta? L'Antonieta? La veïna de dalt? Sí. Doncs molt malament. L'altre dia li vaig dir que em fes un pastís per al cumpleaños d'en Josep i em va dir que no volia. Em va dir que no? Que no, que tenia coses més importants que fer que fer-me un pastís. Doncs quina millor. Ai, em pots posar el Sálvame? Sí. Clic. Adiós a los piojos, gracias de volte. Tenemos ya... Error, no compares tu seguro de coche sin antes comparar con acierto.com, el mejor precio. Ven, ven, ven con Don Simón, sumos Don Simón, disfruta del sabor. És un animal invisible i per tant... No, això és interessant. I per tant, ningú no sap com és. Se suposa que viu les cambres amb calefacció, que consta que és molt fredolic i que esternuda en freqüència. S'ajuca els peus de les mestresses, de les llars ordenades i netes, quan aquestes, en els moments de lleure, seuen a les botanques. També en cadires baixes, fent amb agulles i llana dolça jerseis per la mainada. És, m'oblidava de dir-ho, un animal molt fidel. Quines bestieses diu aquesta noia? Doncs jo m'ho crec. Doncs jo no. No sé. L'altre dia, la Teresa va dir que el va veure. La Teresa? Sí. La que anava amb tu a l'escola. I un dia ens va dir, vols que anem al parc? I vam anar al parc i no hi era. Bueno, potser li va sortir algun imprevist. Jo no me la canvia. A més, l'animal és invisible. Ja, no ho sé. Maria, mama, has tocat la rama? No. Gracias.